Creo que es el plan. Ah, no, sí, sí. ¡Hala! Mira, Maquito. Ahora sí. Miqueta, una miqueta cap allà. No em deixen, Molt bé, guapíssima. Vale. Vale. A mi m'ha semblat molt... M'ha agradat molt participar en aquesta pel·li amb els companys de claqueta i m'he divertit molt amb tot el grup, l'equip de maquillatge, llums i hem començat a divertir-nos no sé com ens hem posat a divertir amb tonteries d'algun company. Gràcies a tots per estar aquí a Claqueta. Aquest art ens ho hem passat molt bé i també ha sigut possible aquest projecte gràcies a tots els de maquillatge, de so, de gravació i gràcies a tots. Hola, aquest any la meva optativa ha sigut la de claqueta i és la millor que he vist que faria. I gràcies a tots, a la maquillatge, cine i a tots. Que moltes gràcies per venir. Bueno, jo volia dir els agraïments a tot l'equip de la llum, a part dels maquillatge. Jo volia dir un gran aplaudiment pels tècnics de so, llums i càmera. A mi m'ha agradat molt treballar amb la Helena. Bueno, fins que veiem la pel·li i la disfrutem. Esperem que us agradi. Doncs, home, per un costat és com que sempre tens el punt aquest de fer-ho bé, no? I que això, encara que sigui un projecte pedagògic, encara no sigui una gran producció, sempre hi ha el punt aquest que necessites, no? Però, a més, clar, com que jo vaig entrenar els nens, era com, ara veureu el que us explicava quan estàvem a classe, no? Ara veureu el que us deia de deixa't portar, de deixa't fluir, d'estudiar el text, de no pateixis per res, que tot va bé. No sé, ha sigut com a complir un cicle. Totalment, totalment. Crec que és molt bo, és boníssim, perquè els nens aprenen no només quin tipus de professió, sinó que hi ha moltes àrees que malauradament a l'escola no es treballen, àrees d'expressió, expressió corporal, de com sentir-te tu mateix, d'imaginació fins i tot, que són superimportants i no es treballen. A les escoles es dediquen més aviat a donar continguts que no a fer que cada nen, cada persona se senti especial amb ell mateix. Crec que és important això.
els nens han actuat molt bé perquè em sorprenien molt, no? Perquè mentre estàvem assajant era com, no? Semblava a vegades que estaven més per jugar o per estar amb l'altre i així, no? Però quan els hi va tocar amb ells i es van veure realment allà, va ser com, ja ho sé tot, no em diguis res, no cal que em diguis res, o sigui, com si em volguessin demostrar fins i tot que ja ho havien entès tot, no? Encara que mentre estàvem a classe es feien una mica, no? Tenien més ganes de jugar que d'estar per això. Molt xula! Bueno, m'ha agradat molt, ha sigut increïble, s'ho han fet molt bé i els personatges molt bé, el maquillatge, que ho han pronunciat moltes vegades, i de tot, ho han fet molt bé. Quan abans encara no havien començat la pel·lícula, han sortit amb el cotxe i això m'ha agradat. La de la platja, que jo havia sortit, em va agradar molt perquè ens vam despertar molt d'hora per anar allà i ho vam muntar molt bé.